Doncs soc Gemma Solà Baqueró, i treballo aquí a la finca de Cal Climent, que està situada al regadiu del Poal de Manresa. L'activitat que desenvolupem aquí és plantar verdura de temporada, més d'estiu que d'hivern. Hivern potser és més escueta. I principalment fem cistelles i repartim als restaurants d'aquí de la zona, diguéssim, Manresa, i sobretot al Mas de la Sala de Sallent. Desastrosament malament. No hi ha aigua, o la notícia és que no hi ha aigua, per tant, gestionar la planificació de què haurem de plantar, quin dia haurem de plantar, perquè si plantem, de seguida hem de regar, hem de saber si aquella setmana tenim més o menys aigua. Potser que hi hagi una setmana que hagis hagut de regar molt i que hagis apurat la reserva que tenim. Fins i tot quan has de collir la verdura també l'hem de netejar un mínim. Sembla que no, i són moltes les accions que inconscientment o conscientment sempre fem servir l'aigua. Ara ja fa molts anys, no et sé dir quants, però així allò que corre molt el temps, però 20 anys potser ja fa, que ell mica en mica ja va anar instal·lant el goteig, el rec per gota a gota, per estalvi d'aigua i perquè també és molt més fàcil de gestionar, no? Vull dir que aquí va guanyar-hi de les dues coses. En aquell moment segurament no es va fer només allò pensant en un estalvi d'aigua, sinó en optimitzar el seu temps. Clar, no, tinc la sort que jo aquesta inversió ja la tinc feta, però hem hagut d'invertir amb el tema de dipòsit d'aigua. Nosaltres ja teníem un pou que l'omplíem de l'aigua de la séquia i mai havíem hagut de patir si estava buit. Bueno, el dia que tancaven la séquia, que havien de fer manteniment i tu sabies que estaries 2 dies, potser que no tindries aigua, cap problema. Vull dir, no ens treia el son, això. Ara no, ara és tot el contrari. Ara hem hagut de posar un dipòsit nou, que estem esperant a veure quin dia donaran aigua per poder-lo omplir. És a dir, ara quan et lleves al matí, em sembla que la primera coseta que ens passa pel cap és com anem d'aigua. Jo el que potser necessitaríem al sector és, d'una manera o altra, si nosaltres hem invertit en tenir un dipòsit d'aigua, de que ens garantitzin de que fent-ne un ús responsable, de garantir-nos sempre un mínim d'aigua, com a les cases tenen garantit un mínim d'aigua, com la indústria té garantit sempre un mínim d'aigua, no? Doncs que nosaltres, és a dir, que jo no pugui fer anar l'aigua de qualsevol manera, però sí que no hagi de tenir la reserva buida, que no em vegi amb aquesta por de tenir la reserva buida. A veure, aquí hi ha un tema de que si com a societat no som capaços d'entendre que consumir de proximitat, que consumir de casa, aporta molts beneficis personals al país i a tot arreu, si no sabem veure la importància que té tenir al voltant de la teva ciutat, tenir uns pagesos que cuiden la terra, que la treballen, que et cuiden el teu aliment, si no sabem veure-hi aquest valor afegit, i ja ens està bé que el menjar ens vingui de l'altra punta de món, perquè l'objectiu és omplir la panxa, no hi ha més, nosaltres estem destinats a morir, perquè no podrem lluitar mai contra aquestes grans indústries, perquè al final és indústria. Nosaltres som petits jardiners. Les accions són individuals cadascú, i que aquest cadascú tots formem part d'una feina, d'unes vacances, d'una casa, sí? On el dia a dia és aigua. El nostre dia a dia, o sigui, la persona humana és un 90% aigua, no? O un 80, o un 70, bueno, és molt aigua, no? Vull dir que les nostres accions constantment tenim l'aigua present. Per tant, si jo sóc conscient a casa, però no ho sóc conscient a la feina, no em serveix. Si no ho sóc conscient quan me'n vaig de vacances, és a dir, que a casa no omplo la banyera, perquè hem d'estalviar aigua, però me'n vaig de vacances,
i omplo la banyera, vol dir que hi ha algo que no ho hem entès, que hem d'entendre, que hem de ser sostenibles amb aigua, no estalviar la factura de l'aigua en valor monetari, sinó el recurs natural que ens pensem, per una banda, que no s'acaba mai i se'ns està demostrant que d'una manera o altra se'ns pot acabar.